hem llegit un conte que es diu El viatge de Lluna a les muntanyes, que l'ha escrit Juan Gumbau. I els protagonistes són Lluna i el seu gos Xusco. Us anem a contar un trosset. Lluna era una xiqueta que els seus pares se'n van anar a la muntanya a celebrar un aniversari. Lluna es va escapar i se'n va anar a casa al poble de Vilarrosa. Va tocar a la porta un home en un maletí en una pegatina de grua. Ring, ring! I Lluna tenia molta por i es va amagar. Lluna tenia un mal somni de que uns robots estaven destruint Vilarrosa. I va arribar Xusco i li va llepar la mà. I es va despertar. I una cosa, és que ahir per la nit li vas contar tot de què va el conte a mamà. Seria un spoiler molt gran. No vos anem a contar res més perquè volem que sigui una sorpresa per a tots aquests xiquets que es llegeixen El viatge de Lluna a les muntanyes. I si vos el voleu llegir, vos el trobareu en totes les biblioteques i les biblioteques.